Què passa, Camp Nauers? Com esteu? Benvinguts una setmana més al canal, tornem a ser aquí, tornem a fer vídeo, quines ganes tenia, perquè la veritat és que si a vegades ho he de fer cada setmana, costa, alguns punts costa perquè estàs fins al capdamunt de coses, però és que hi ha una de novetats. Això avança molt ràpid, no tornarem encara, no ens flipéssim pas, però n'hi ha moltíssimes novetats, com estan col·locant panells, com estan formigonant, parts de la tercera graderia, del tercer mirador, com tenim tota la zona de tribuna, que pràcticament està enllestida. Falta que ens encenguin les llums de la botiga i començar a comprar per la part interior. També les botigues de travessera de les Corts, tots els vidres col·locats. La veritat és que fa un goig espectacular. Nous diamants formigonats. I és que això, el que passa és que quan estàs 3 setmanes sense fer vídeo, doncs passen moltíssimes i moltíssimes coses. Així que, com sempre, moltes gràcies per ser allà. Avui ens agafem el vídeo amb moltes ganes. Avui serà un vídeo molt entretingut. Us recomano que el veieu sencer fins al final. Doneu-li al m'agrada, compartiu el contingut. Hi ha una cosa ara que es diu hype o no sé què de YouTube. Doneu-li també, perquè es veu que és superinteressant, superimportant pels creadors nous. Però bé, tampoc sé molt bé per què és. Però resumint això, m'he deixat la gorra i ara sí, comencem com cada vídeo des del balcó. Som-hi! I aquí estem! Comencem des del balcó, quina il·lusió! Tornar a fer el vídeo. I ara anirem repassant perquè ja fa bastantes setmanes, diria que fa 3, que no ens vèiem des d'aquí amunt. I mireu com tenim la part del pàrquing. Va, avui començarem pel pàrquing, anirem acostant-nos-hi. Mireu la quantitat de panells que tenim col·locats ja en aquesta cantonada del córner. Sí que és veritat que encara faltarà bastanta feina a fer, però si veieu, jo crec que ja anirà quedant així. Aquesta part, diria que és la part superior, perquè no veig gaire pilar sobresortint per cap cantó. Si us hi fixeu, aquests pilars just ja té doblegades les puntes mirant en direcció horitzontal. I també estem veient, no és que quedin encara més trams, més pisos per fer, o a priori no ho sembla. Ja veurem com acaba desenvolupant-se aquella part, i de fet avui quan baixem a donar la volta per les cantonades de l'estadi ens hi fixarem com ja van dissenyant l'encaix de tota aquesta part de l'estructura, amb l'estructura que ja fa mesos i mesos que tenim enllestida. De fet, mireu aquí, la quantitat de ferralla col·locada. Falta perquè la formigonin. Fa cosa d'uns dies havien formigonat tota la part on veiem com estan emmagatzemant aquest material. I aquí sí que veiem que queda aquest petit tros de pilar. Sembla que estiguin fent... No, de fet, hi haurà molt poca distància entre la part que formigonaran ara i després a on quedarà enrasada la part superior d'aquest tancament del que serà l'estructura del pàrquing. Doncs bé, quan ens hi acostem sí que hi donarem un cop d'ull. A veure com van dissenyant l'encaix. I aquí teniu tota aquesta part delimitada que encara no ha servit per res. Tenim col·locats els fanals amb totes les llums. Ara estan descarregant aquesta peça que no tinc absolutament ni idea del que és. Mireu quines eslingues més xules, taronja fluorescent. I si sabeu què és, com sempre, a comentaris per aprendre tots junts. Sí que és veritat que és l'inici del resum des d'aquí, des del balcó. Sí que ja hi donarem un cop d'ull més endavant, a veure si ho tenim resolt, a veure si esbrinem què és. Doncs bé, a part d'aquesta cantonada més tocant a travessera de les Corts, just amb la carretera de Maternitat, veiem que han col·locat algunes tanques i ara sí que el mar de ferralla ja agafa aquest to metàl·lic. Mireu que net ho tenim. No ho veurem, no sé, diria que sí, diria que just en aquest cantó ja tenim col·locat els panells. No sé si em podreu corregir, però jo crec que sí, que tenim els panells d'encofrat als laterals, delimitant ja aquesta zona
molt ben marcada, plena de ferralla. No veiem cap delimitació per la zona central, llavors donem per fet que continuaran col·locant ferralla fins que decideixin col·locar alguns panells encofrat per delimitar-la. O potser, qui ho sap, començaran a col·locar ferralla i a la que tinguin tota aquesta zona ben densa ja s'hi posaran altre cop a col·locar tots els panells. Vale, disculpeu, que m'han trucat a mig vídeo. I bé, bona trucada. Ja us explicarem de què és. Seran cosetes. Doncs bé, continuem repassant. Ja veieu com està aquesta part del pàrquing. Aquí tenen aquest punt de llum preparat per treballar fins l'hora que calgui per anar avançant tota aquesta part de l'estructura. I el bo és que podem fer d'un cop d'ull les diferents fases d'aquest pàrquing. Anem des dels encofradors, tallant els llistons, col·locant els panells, encaixant totes les peces com si això fos un gran trencaclosques. Anem veient després els obrers com, un cop verificat tots els panells, comencen a col·locar les armadures que encaixin de pilar a pilar i les anelles intermitges. Després trobem els grups de ferralla i els ferrallers col·locant, trenant exactament per on toca, i aquí ja ultimant els últims retocs, mirant que el trencaclosques estigui totalment encaixat a la perfecció. Doncs així tenim el pàrquing, així us ho hem explicat, veiem com està a punt de tancar tota la part superior. Després també li donarem un cop d'ull a veure com tenim aquell foradot. I ara des d'aquest punt de vista no ho podem veure gaire bé, però també tenim formigonat el triangle de Gol Nord amb la part del lateral. Triangle que segur que avui no ens perdrem i podem anar-lo a veure des dels dos angles. Encara podem veure'ls, no podem passejar per dintre les obres, una llàstima. I bé, repassant la part inferior, veiem com tenim moltes plataformes elevadores. Mira, fem una altra paradeta. Està creant expectació. Està creant cada cop més expectació, cada cop hi ha més gent al voltant, més treballadors, zones delimitades, i mireu, tant amb les grues, amb aquestes grues aranya i les plataformes elevadores, mireu aquesta d'aquí, aquesta plataforma elevadora d'aquí al darrere, mireu fins on va, fins quina elevació s'aixeca, és una passada aquesta. I com estan treballant, sobretot en l'estructura de les lames ceràmiques. Avui també hi donarem un cop d'ull a veure si en veiem alguna ja de col·locada, però mireu com ho tenim, tota l'estructura inferior. Encara queda per fixar estructures de les lames, veiem com surten alguns cargols del formigó, dels pilars. Imagineu a quin nivell ha d'estar planificat tot el projecte per tenir totes aquestes parts calculades perquè això quedi al mil·límetre. Bé, veieu com estan acabant amb totes les parts inferiors, també podeu veure com encara no han col·locat els bàners ni de les portes ni res, però bé, ja ho veurem. El que no entenc és per què es van delimitant entre ells, no? Per què van fent aquestes delimitacions interiors, no sé si perquè fan alguns tours o alguna cosa, però és estrany, no? Que vagin movent totes aquestes tanques, no sé, és feixuc com a mínim. Igual volen delimitar quan tanquen una àrea i diuen, vale, això ja està, ho tenim bé, per aquí no es passa. Punt. Doncs bé, també tenen habilitat fins i tot una porteta per pujar per les escales. No sabem si aquestes són d'emergència o és un dels nuclis de mobilitat habituals, però bé, allà tenim com han fet aquesta entrada per ells mateixos per anar accedint, i és això el que em sobta, no? Aquests punts de control també interiors, òbviament,
han pujat, suposo que hauran pujat bastant la seguretat, perquè al final també han de tenir un control exhaustiu d'absolutament tots els obrers que es mouen per l'interior, i si un obrer no necessita anar a una secció que no li competeix, doncs no hi va, no? Punt. I bé, aquí tenim altres plataformes treballant en l'adequació d'aquest nucli de mobilitat. Mireu com ho tenim. Cert que les escales d'emergència no passen d'aquesta primera anella VIP. Tenim això aquí estancadet. Però bé, després ho veurem, com en les del corner. Aquí sí que ho tenim, aquestes d'aquí sí que les escales pràcticament pugen ja fins la segona anella. Diria que són les pioneres, nuclis de mobilitat pioners. Continuem repassant les parts d'accés, les zones més baixes de l'estructura, i mirem com continuen treballant a l'interior, continuen treballant en la part baixa de la primera anella VIP perquè tothom hi pugui moure's sense cap risc. També com han tornat a utilitzar el sostre d'aquest diamant, del diamant que teníem a la cantonada de maternitat, a la cantonada de tribuna, i que arrel d'haver de començar a fotre'ns un pèl les piles en la col·locació dels escaires del córner de Gol Sud, doncs veiem com han tornat a col·locar totes les peces que necessiten per anar acabant aquesta execució. I també tot això, tot aquest material, això que són peces de formigó, bueno, vés a saber, però sí que és veritat que abans hi havia molts i molts panells de formigó prefabricat i ja veiem com els han anat enretirant. Doncs bé, la primera anella VIP, com la tenim? Anem a fer una repassada. Mireu com estan treballant de valent, sobretot en acabar la primera anella VIP i també a tenir totalment acabada la part de la segona, la segona anella VIP, no? Però bueno, sí, és la segona anella VIP, l'anella VIP de les empreses. Mirem també com tenim aquesta part de aquesta separació. Segurament aquí és una d'aquestes sales intermitges que podeu veure en el vídeo de quan vaig fer les localitats VIP, que podíem anar circulant per l'anella VIP, d'acord? És un vídeo que tinc pel canal. Doncs aquí probablement hi vagi una d'aquelles barres enormes i taules amb els canapés per anar menjant. Si el partit és molt avorrit, tornes amunt, et fots com un bacó, veus, menges i vas més content a casa. Això segur. Tot aquest tram veiem bastant igual, clar, òbviament, tot això com estarà totalment separat de la part interior. Sembla fins i tot que no posaran separacions cap a les parts exteriors i ho deixaran, doncs, tal com està. De fet, si us hi fixeu, probablement està separat, no?, per la paret interior. Aquestes escales potser ja donen a l'exterior i ni les cobreixen. Ara mateix no recordo com està i així no ho han ni de separar. I si us hi fixeu, tots els nuclis de mobilitat, quan arriben a la part superior, no tenen separadors. Això també avui, quan donem la volta, ens hi fixarem. Aquests igual. Arriben a dalt, potser surts a la part de la balconada, però és estrany també, no?, que no puguis arribar directament a la zona interior. Però és això, donant-li voltes al cap. Ara crec que en el vídeo de la primera anella VIP no teníem accés a directe. Potser segurament hi haurà algunes portes que donin cap a l'interior. Doncs bé, ja ens hi fixarem, Però segurament seran això, Jo diria que seran les sortides d'emergència i que d'aquesta manera hi pot accedir des de dalt de tot fins al més a baix de tot. Doncs bé, això, veiem les separacions, com també estan treballant en la part de la segona anella VIP. És el que, dels punts més importants, tenir, per molt que ens diguin tornem ara, tornem a la fase UB, tornem a la fase 4C,
30.000 coses diferents, és molt important que el que no s'endarrereixi són les localitats VIP, que en principi estan planificades per l'1 de gener. Diria que al gener, a partir del gener, ja se'ls hi va vendre a la gent que ha pagat les localitats VIP que podran entrar a l'interior de l'estadi. Llavors, clar, penseu que fins que no es pugui entrar a l'interior de l'estadi, les localitats VIP no començaran a comptar. I és diners que el Barça ja té, generalment, perquè pràcticament estan totes exhaurides. Llavors és directament algo que a la que tu diguis ja us podeu seure, ja pots començar a comptabilitzar aquests ingressos que de ben falta, de ben segur que malament no ens aniran. I bé, ara sí, la zona baixa de la tercera graderia. Ara anirem repassant i comencem per la part que tenim més avançada de tota l'estructura. Mireu! Quin merder de panells encofrat, de vestides, de treballadors. Ara que veiem de cantó tota aquesta... tot aquest gran desplegament d'eines i de material. Quina barbaritat! Doncs tenim com van encofrant, com van ferrallant els pilars del lateral. De fet, aquest d'aquí és el més pioner. El tenim només a acabar el nus superior, a ser el primer pilar formigonat per complet de tota l'estructura. Mireu quina barbaritat, mireu la dimensió que té un dels treballadors i mireu això i penseu que hi van 2 pisos en avall. Quina barbaritat d'obra hem viscut en cosa de 2 anys i mig que portem. I sabem que serà un dels trams que trigarem, ens demorarem més en obrir. Mira, de fet, tot aquest tram ja també és els seients on posarem els culs, tots els culers, a la part de la tercera graderia. O, bueno, els que vinguin de fora, també. Saber per quin cantó els col·locarem. A veure si ho sabeu, deixeu-m'ho. Vosaltres per on creieu que col·locaran els guiris? Bueno, no, als contraris. Doncs bé, anem a fer la repassada des d'aquí. Ara mateix també veiem com estan acabant les parts de les primeres anelles VIP. Mireu com estan fent aquestes diferents... No sé si ja estan fent... Clar, la primera anella VIP no, en principi és totalment el passeig. Doncs aquí veieu com es veuria des de la part frontal. Probablement aquells murs siguin els murs que estan fent just als accessos del córner de gol nord amb tribuna, perquè aquí estem just en el córner de gol sud, amb lateral i enfront veiem el córner contrari i pel mig de l'estructura podem veure com està quedant. També aquests punts de llum ben muntats ja per quan s'obri provisionalment l'estadi. I bé, hi ha alguns més estressats que altres, això ja ho sabem. Sempre hi ha alguns que ho passen més malament que els altres. Però bé, ja és tard. Bueno, tard tampoc, avui estic gravant relativament d'hora. Són 3:45. Encara els hi queda una bona estona per estar xerrant. I bé, aquests sí que curren, tu, els que munten les vestides. Els que van col·locant la ferralla a l'interior. Aquests sí que es donen canya. Fa temps vaig veure uns muntant una d'aquestes, que mare meva, semblava que estiguessin a un concurs televisiu de veure qui munta la vestida més aviat. I bé, aquí tenim la part del gol sud, comentar sobretot aquesta part de l'estructura, que cada cop la tenim més densa a nivell de bigues, de minipilars i d'altres mogudes variades. Mireu fins on tenim també col·locades ja els escaires, ja pràcticament creuant la grua, començant a agafar la corba cap a la part de tribuna. La veritat és que és molt i molt bona senyal. Després, quan baixem per la part inferior, veurem fins
on de la part de tribuna tenim col·locats els escaires. I després, ara sí, va, anem a repassar la part superior i ja baixem al carrer. A veure què ens depara la volta d'avui, que ja hi ha ganes. Doncs aquesta part superior de la tercera graderia la tenim formigonada. Ja veiem com pràcticament han retirat tots els panells laterals. Han de continuar retirant-los per aquest tram de la tercera graderia. I aquí veieu com està tot completament net, perquè això té vora dos dies de vida, aquest tram. I a l'altre ja, quan creuem a l'altre tram, ja veiem com s'ha convertit totalment en un magatzem de tot tipus de peces per tot arreu. Després estan treballant de valent al lateral. Veieu quina quantitat de treballadors tenim per la part del lateral. I quan anem cap a la part del gol nord, aquí tirant de zoom fins al màxim, veiem com tenen tot aquest tram de l'estructura, ja el tenen també amb els panells d'encofrat per tot arreu, molt i molt treballador, també per tots cantons, a veure si probablement estiguin formigonant aquell tram. Doncs bé, ara anirem cap a l'inferior, anem cap al carrer, a peu de vianant. A veure com ho tenim, no? A veure què ens trobem donant la volta avui, divendres 10 d'octubre. Vinga, va, som-hi! I bé, ja estem aquí al carrer, acostant-nos-hi. La veritat és que fa goig de veure, Sempre recomanem venir a veure en persona abans que estigui enllestit, perquè també és tota una experiència. Veieu com t'acosta els nuclis de mobilitat, Mireu tot l'entramat de bastides interiors que tenen. També hi ha tots els vidres col·locats pràcticament de la part de travessera. I ho tenim, Quina passada. No ens hi podem acostar. Un altre cop els tenim allà jugant al fet i amagar. Vigilant a veure si creu algú, però no de creuar. Però bé, quan donem la volta cap al final, ja veurem a veure si ens hi podem acostar o no. I des d'aquí, des de la part baixa, també podem veure els encaixos d'aquest pilar, per exemple, justament a l'últim tram, és l'últim tram que queda en el pilar de dalt, en aquest que us deia que seria el primer pilar en estar formigonat. Després també, quan anem donant la volta per l'altra banda, a l'altre cantó, estarem observant com ho tenim. I també l'estructura per on muntaran les lames ceràmiques similar a aquesta. També cap al final del vídeo farem una parada just al córner amb el carrer de Maternitat per veure com ho tenim. I bé, gravant aquí al voltant de l'estadi, m'he trobat amb l'Enric Culer, que també té el canal. Què tal, Enric? Com ho veus tu, això? Quan creus que ho tindrem? Jo penso que ho tenim una mica complicat, però tornarem sí o sí amb aquesta temporada. Aquesta temporada? Aquesta temporada. Però abans de gener o després de gener? Tu què penses? Abans de gener. Abans de gener? Jo crec després de gener. A veure qui guanya, tu. Ens fem una Coca-Cola o una cervesa, va. Sí. Vinga, va, a veure qui guanya. Continuem amb la volta. Bé, abans que ens facin fora, farem un pèl al cap, perquè veieu com tenim tota aquesta zona, un dels accessos de l'estadi, justament fins aquí. Mira, ja m'estan fent fora, Vinga, va, som-hi cap allà. També l'han pillat, Ens tenen molt controlats. Bueno, aquí estem. Ens han avisat amb molta educació. I ara continuarem. Mirem aquesta part dels accessos, per exemple, com han col·locat totes les baranes. Ja tot preparat per poder accedir pràcticament a l'interior, Ja es veu com pots baixar a la primera graderia per aquests accessos. I avui m'he deixat la gorra
Sempre em deixo la gorra el dia que fa més sol. Mireu com tenim ja tot aquest tram ben net, ben preparat, perquè ens obrin aquestes maleïdes portes, que encara ens les tenen aquí tancades, amb aquesta cobertura, perquè no podem mirar a l'interior. Quines ganes de fer esforços innecessaris. I de fet aquí, a la part superior, ara sí que ho veiem, fins on tenim col·locades els escaires. Veiem com tenim fins a l'últim tram formigonat, amb els panells d'encofrat, els escaires col·locat fins a aquest segon formatget. Veiem com tenien un col·locat, on tenen també una d'aquestes parts on tenim una de les juntes especials, que algun cop m'heu dit, no diguis junta de dilatació, perquè és per més coses a part de la dilatació. Jo, ja, però, hòstia, si no dius junta i només és junta. Encara que aquí no, estic confonent. Aquí no tenim junta, simplement que a dalt encara no li han col·locat alguna de les bigues. I bé, continuarem caminant a poc, fins que pràcticament ens facin fora. Ja veieu com tenen delimitada aquesta part de l'estructura, queda perquè treguin tota aquesta tanca i tota aquesta part de les escales. Bé, saltem a l'altra banda i continuem. I bé, passant la porta, aquí sí que tenim bastants trams, on tenim alguns contenidors, però poca cosa més. Com veieu per la part de l'esplanada, tenim allà... Per aquí jo crec que entren quan venen a fer els tours els periodistes, quan porten gent per anar fent visites guiades, que mai som cap dels que creem contingut de l'estadi, doncs crec que tots entren per aquesta part d'aquí perquè ja tenen fins i tot la taula amb el parasol preparat per l'equip de seguretat que li toqui. Doncs bé, anem tirant cap a la part de tribuna. Està una mica obert, a veure si no ens fan fora. Ai, que li hem posat una garita i tot! Mira que monos! Hòstia, ben parit això, Mira, jo pensava que tenia aquí el parasol i realment està ja ben cobert, com han professionalitzat molt aquesta entrada. Ja veieu, l'interior, com tenim col·locades moltes de... Bueno, aquí veieu els punts de llum, els tubs superiors. La veritat és que ja tenim gran part de l'interior molt i molt avançat. I mireu també des d'aquí, podem veure bé aquesta mossegada, aquest tram, que diria que... no recordo ara, però diria que pocs trams més queden sense escaires. No sé si hi ha algun punt del Gol Nord. Però bé, en uns minuts ho sabrem perquè estarem per aquella part allà i ho podrem veure. Mira, això sí que és una de les juntes. I ja us ho dic, junta de dilatació, perquè si no, no sé com voleu que li digui. Si teniu alguna idea millor, perquè una junta és qualsevol. Això sí que ja és una junta preparada per moure's. Sigui per les raons que sigui, perquè hi ha un terratrèmol, perquè la temperatura fa de les seves. I bé, ara sí, va, som-hi. Anem tirant cap a la part de tribuna. I bé, avui anem tirant cap a la part de tribuna. Avui hi ha un mercat aquí muntat. Aquests dies, els que sou socis ho sabreu, els que no ho sou, no sé si ho sabíeu, però hi ha uns dies que el Barça munta com un mercadillo, d'acord? Per vendre roba de l'any anterior a molt bon preu. De fet, mira, entrarem per aquí dins, a veure si el veiem. I de fet, m'he renovat tot l'armari, he aprofitat aquests dies. Diria que teniu fins dissabte. Avui estem a divendres, probablement aquest vídeo es pengi dissabte. I no sé si estarà fins dissabte o fins diumenge. Però si teniu algun amic soci, o podeu anar amb algun amic soci, us pot passar l'entrada per accedir a aquest mercadillo i mira, mira quin polo més maco, pantalons i tot. Ja... Abans tenia un armari d'esport i un altre de roba de roba de persona normal d'anar pel carrer. I ara he hagut de fer lloc, He hagut d'anar llançant polos antics que tenia. I bé, mireu, de fet, aquí està, veus? Aquí tenim la cua,
i aquí es fa el mercadillo. Així que us animo a que vingueu. Si teniu col·legues que són socis, o podeu obtenir l'entrada. Bé, no sé què estan fent, però hi ha molta gent aquí, estan fent alguna moguda del bàsquet, segur. Tenim a la nostra mascota que he vist allà tan bonica. I bé, si algú sap què està passant avui, m'ho pot deixar als comentaris també. Veieu com es veu l'estadi des d'aquest tram, mireu totes les plataformes elevadores que estan treballant a la part i mireu quants escaires col·locats des d'aquí. Com a mínim no veiem que faltin gaires més escaires que els que hem just comentat a la part del córner de gol sud amb tribuna. A vegades em quedo bloquejat, Sempre tinc una dislèxia bastant sèria, llavors sempre que vull dir tribuna dic lateral i tal, i em vaig equivocant, però bé. Bé, ho portem bé. Si algun cop em quedo en silenci és perquè estic donant-li la volta a la paraula que no em surt. I mireu, també a la part superior de la tercera graderia com hi han col·locat totes les xarxes laterals d'aquests escaires a l'espera que vagin col·locant amb la grua els panells de formigó prefabricat, tal com han anat fent en absolutament tota l'estructura fins al moment d'ara. Doncs bé, no ens cal aire condicionat ja perquè ja fa molta millor temperatura, però va, som-hi a l'interior, no? A veure si veiem les càmeres del club, a veure si funcionen, i a veure què ens poden ensenyar de l'interior que no sapiguem. I bé, estem a la cantonada, avui comencem el doblatge des d'aquest punt perquè estan posant música i el copyright ens està explotant per tot arreu. I mireu ràpidament el que veiem des d'aquesta cantonada, molt canvi, no? Molta terra, suposo que per la sortida de camions o a saber per què, també ho podeu deixar a comentaris, però sí, aquest tros l'hem trobat bastant canviat. Tirem un pèl a la dreta perquè veieu també els accessos, en principi, a la part de tribuna, per on havíem d'accedir caminant, però que encara, pel que sembla, no arribarà a aquest moment. I mireu, estan liant aquí una bona. Mira, aquí tenim el cat. Volia fer-me una foto amb ell, cago en la punyeta, però al final no ha pogut ser. Ja ho explico més tard. I ara sí, ara estem a l'interior, veient les càmeres, veient aquests diamants, com estan tornant-los a carregar de material a la part superior, i amb ganes de que ens mostrin l'interior, perquè per aquí fora sí que és veritat que ja es poden anar veient totes les seccions del primer anell, com les van canviant, com el de l'anell VIP, i ara sí, canviem a la càmera interior, mireu ja tota la part superior, de la tercera graderia, com tenim fet pràcticament tot el mirador, aquí tenim treballadors a la part inferior, i tota la zona, tribuna, tots els seients, dona la sensació de que hi ha moltes coses preparades. Sí que és veritat que és com un cotxe, això. Veiem sempre des dels vídeos la part del xassis, però bé, a veure com està l'interior. I aquí, mireu quina barbaritat. Ara ens han tret la càmera quan ens estava... Bueno, ja estava arribant el moment, però bueno, com és un vídeo, ho tallem. I mireu la part de la tercera graderia, quanta part ja hem col·locat de la part baixa de la tercera graderia, perquè no és la segona anella VIP. La primera ja està col·locada, la segona també està col·locada, i allò, el que veiem abans, és la part baixa exactament de la tercera graderia i dos, tires que van pujant cap a la part superior. Estem fent molta feina, estem avançant molt i molt ràpid, i de fet, aquí... Bueno, va, anem cap a fora, va. I ara sí, veient la part baixa d'aquest diamant, ara m'han atacat, directament venia la meva parella de la tenda i aquí, ei, mira el que m'he comprat. Jo, molt bé, que bé, més samarretes del Barça. Haurem de muntar una botiga amb nosaltres al final. I bé, aquí tenen aquesta xarxa protectora de quan estiguin treballant la part superior, suposo que és perquè no caiguin cascots ni cap peça de material cap a la zona inferior. Tenim la bomba de formigó atacant a la part interior, probablement del pilar, que tenim en aquest tram d'estructura. I també podeu veure tots els escaires a la part superior, com han col·locat les tanques amb les xarxes de protecció, als laterals. Ja fa molt de goig això, quan vèiem abans coses partides, que no estaven acabades de muntar, cada cop l'estructura dona més presència. Hem acabat ja molts dels detalls inferiors, ara
veiem com ens estem centrant en anar acabant la part de l'estructura. Recordeu que no feia gaire, estaven acabant les parts interiors, les parts de la 0,5 als murs, col·locant aquestes dues escales mecàniques, col·locant els vidres de la part inferior, col·locant l'ascensor. Ja tenim moltes de les parts col·locades útils per quan haguem d'inaugurar l'estadi i ja queda menys. Fins i tot aquesta part del Diamant, que serà l'entrada a la botiga general del Barça, que serà molt més gran que l'actual. I aquestes entrades també estaran disponibles. Vinga, va, cap a fora! Que ja hem passat a l'estiu, que ja no hi ha gaire gent per aquí, i mireu quin goig ja fa tota aquesta part. Falta que li comencin a col·locar els panells laterals o els maons, els blocs prefabricats per separar tot això. Va, som-hi a la muntanyeta. Doncs anem pujant per la muntanyeta dels Pixats i estic bastant trist, perquè de cop he sentit, i podeu fer-vos fotos amb el cat, i he anat a apropar-me, i justament estava marxant, i em diuen, no, que ja està, que ja s'ha acabat, que no et pots fer més fotos. Jo volia fer-me una foto amb el cat, i no sé, feu una portada que posi, no deixis que t'ho expliquin, i després us diré una cosa, la faré igual. La faré igual. Serà una portada xula. Ja ho veureu. Vinga, va, que estem a la muntanyeta dels Pixats. I aquí estem, mireu. Mireu quina selva, Mare meva. Passes uns dies sense venir. Fa 3 setmanes, no sé com estava això, però estava bastant més pelat, segur que sí. I estàs uns dies sense venir i ja t'ha crescut, A mitjans d'octubre. Mireu quin tros de plantes que ens surten. Però anem al que ens interessa, anem a l'estadi, anem a repassar tots els trams, totes les novetats que tenim des d'aquest punt de vista. I el primer que podem veure, que ja anàvem comentant en altres punts del vídeo, és que no queda per col·locar cap escaire. Sí que és veritat que aquest tram sembla una mica trambòlico, no? No està gaire catòlic, però el que sí que veiem és que ja tenim col·locat tots els escaires, falta de col·locar aquests protectors laterals, i mireu, per exemple, en aquest tram, just al darrere de la grua, com no podia ser, tenim també col·locada la xarxa inferior d'aquesta part superior de la tercera graderia, i als altres trams veiem que està foradat. Això vol dir que és molt probable que comencin per aquestes parts que ja tenim col·locada a la xarxa. Aquí també veiem que tenim col·locada aquesta xarxa en l'entramat de l'estructura. I bé, també veiem, no?, com en aquest diamant que ens han col·locat, aquest teixit de color blau, perquè ningú vegi el que hi ha a l'interior. Així que podem veure per aquesta cantonada com estan emmagatzemant gran part de material per realitzar l'acondicionament, per col·locar tot el necessari per ventilar correctament tot l'interior, tot aquest pàrquing. De fet, això el que sembla són 2 punts de sortida que probablement aquí això ho hagin de deixar més maco. Hagin de dedicar unes hores més a fer alguna cosa més elaborat. Però de moment aquí ho veiem, col·locat per treure tots els vapors, tot l'aire i que hi hagi ventilació a les parts interiors. També el que ens hi podem fixar és que els separadors de la menys 5 ja pràcticament tot està enllestit amb els forats corresponents, tot on toca, i a la primera anella VIP veiem aquests blocs de formigó ja col·locats, també com van aixecant les parets fins als punts on els hi deixa l'estructura. Ja veurem com acaben d'ajuntar-ho tot i també com van formigonant fins a la part baixa de la tercera graderia. Aquí encara estan col·locant els panells encofrats. Aquest punt, per exemple, el tenim sense formigonar, un d'aquestes juntes de dilatació. Aquí sí, Aquí sí, Aquí sí. Aquí sí que tenim tots els elements distintius d'aquestes juntes. Doncs bé, tenim tot aquest tram, just el tram que vèiem que probablement des de l'altra banda ens movem una mica,
continuem comentant això. I mireu, potser, segurament serà aquest tram el que puja cap a la part superior, veieu? No sé si ho podeu veure, aquí sí, veus? Un pèl mitja paret baixant en diagonal dels blocs prefabricats de formigó. Aquests forats de llum són els que just vèiem des del balcó quan creuàvem la diagonal entre corner i corner. Doncs aquest era el punt de llum que vèiem. I aquí tenim aquest punt d'escales que encara no han col·locat res. En aquest d'aquí també anem caminant, a veure si agafem més perspectiva. És el que vèiem fa 3 setmanes com l'estaven començant a muntar. Què dèiem? Hòstia, estan col·locant totes les bastides més apretades que el que tenien muntat just més cap a l'esquerra. Jo juraria que el tenien muntat per una altra cantonada, o potser estaven muntant... No, en tenien un altre muntat. Jo crec que segur que en tenien un altre muntat. Doncs bé, mira, ara aquí el tenim muntat per accedir probablement, anar dipositant càrregues molt pesades i després poder-les introduir cap a dins amb la carreta sense cap tipus de perill. I des d'aquí també podem allargar el zoom i veure ja tot el sostre formigonat del diamant de corner de Gold Nord amb el lateral. Just ara hi cau l'ombra a sobre. Però bé, ara ens anirem acostant i anirem veient també tots els botons. Mireu, per l'interior també formigonat. La veritat és que ha avançat moltíssim. També tenim portes, aquestes portes provisionals amb panells lluminosos, que de fet el Gold Nord, si no hem obert ni el Gold Sud ni el Tribuna. En la pròxima secció que en principi volem obrir, que ja no arribem a l'U-A o arribem a l'U-B, també té a veure lateral. Jo crec que anirem endarrerint i quan arribem a l'U-B tard anirem a l'U-C i encara trigarem més. És bastant absurd. Doncs bé, aquí tenim també aquesta part de l'estadi que ben preparada, no? Ben preparada per anar accedint en el moment que pertoqui a l'interior per veure els partits. Anem tirant cap a l'esquerra. I bé, arribem a una de les juntes de la dilatació preferides. Aquí la tenim. Arriba fins la part superior on li estan encaixant els panells a la part de l'estructura corresponent. Com veieu, també tenim molt avançada aquesta part. Parts superiors amb plataformes elevadores treballant amb l'encaix correcte dels blocs prefabricats per després col·locar la ferralla i deixar-ho tot ben enllestit. I què dir-vos que no us hagi dit ja? També veiem els separadors, no? Separadors a primera anella VIP. Com els tenim col·locats, aquests blocs. Justament, exactament la mateixa disposició que vèiem en el Gold Sud. Mireu, quin goig, Mare meva, si treus la cantonadeta de formigó, sembla que anem per Collserola, pràcticament. Alta muntanya de ciutat. I bé, arribats a aquest punt, veiem parts de l'estructura molt xules, aquesta bomba de formigó que està atacant aquest nus de l'estructura per anar enllestint aquest encaix. I de fet, mireu si treballen de ràpid, mireu si són eficients, que ara mateix ja a punt d'arribar a l'hora de plegar, tenim gran part dels treballadors que ja han acabat la seva feina. Mireu, si estan aquí, no és que no estiguin fent res, és que ells ja han acabat. I són tan bons i són tan eficients que ja han acabat les seves tasques i estan a l'espera de que els hi donin més. Però res, a vegades s'han de respectar els timings i no es pot anar més ràpid del que marquen els timings mateix. Va, continuem. Ara sortim d'aquest amagatall, estàvem aquí darrere de l'arbre i veieu, veieu l'estructura, com han col·locat tots els panells a la zona inferior, com tenim totes les bastides ben col·locades. Quina passada d'estructura. Mireu la gentada que tenim ara mateix, marxant de l'estadi. Ja són vora les 6 de la tarda.
Però bé, hi ha gent que no para. I també ja arribats a aquest punt, la veritat és que miro, no?, i em sembla espectacular. Després quan poso el mòbil no sembla tan espectacular, però en persona ho recomano molt més. Tota aquesta part de l'estructura m'encanta. Veure ja tots els 3 trams, amb totes les bigues col·locades, amb totes les bastides acabant de col·locar la ferralla, els pilars que van fins a la tercera graderia, tota la part de dalt pràcticament enllestida i probablement formigonada, perquè veiem com té tots els panells laterals i tots els punts més delicats, amb tota la fusta col·locada. És espectacular, és espectacular. Vinga, va, anem a fer la intro. Doncs bé, aquest petit trosset que tenim aquí per comentar coses. Si voleu que parlem qualsevol temàtica o qualsevol cosa, me la deixeu als comentaris. Comenta aquesta part, en la part final del vídeo, comenta aquesta temàtica, a veure què et sembla. I la veritat és que estic molt content. Fa molts dies que no feia vídeo. La veritat és que ja pràcticament portem amb aquest projecte 2 anys. 2 anys evolucionant el projecte, canviant cosetes, canviant parts del directe, fent noves instal·lacions a casa, creant nou contingut, creant nous canals, tota classe de coses diferents. I la veritat és que ja em notava un pèl cansat, però últimament estan passant esdeveniments que ens fan pujar l'ànima. Al final has de continuar creant contingut, has de continuar fent el que creus que has de fer per disciplina, per molt que no estiguis motivat. I la veritat és que havia perdut la motivació les últimes setmanes, no volia fer un vídeo per fer, per pujar i que el veieu i punto. No, la veritat és que si em ve de gust fer un vídeo, el vull fer per estar content i per estar feliç i per estar com estic avui. A part, és el que us he dit, m'he comprat roba nova del Barça, espectacular, és que és xulíssima. O sigui, tinc roba per fer el vídeo ja, pràcticament tots els vídeos sortiré amb roba del Barça. Aquí m'he comprat entre aquest polo, és que els polos, la cosa més maca que hi ha, per favor. La roba d'esport, para que tens un polo d'esport, és l'hòstia, Fitxa'm Barça, fitxa'm com a... que et venc la roba, que xula. Passa que també és això, ens hem de mirar els diners, perquè aquest polo per 25 euros molt bé. Però per 60 no, Per 60... Hòsties! Valga'm Déu! Doncs res, molt content, estic molt content. Moltes gràcies per ser-hi allà. La veritat és que missatges de vosaltres, parlant-me per Instagram, enviant-me cosetes per totes les xarxes socials, demanant-me que canvi algunes càmeres, demanant-me que creï algunes altres coses. M'encanta, la veritat és que moltes gràcies per ser tan simpàtics. I ara sí, va, traiem el cap, a veure què veiem des d'aquí. I bé, aquí estem a una de les parts que no veiem pràcticament mai des de cap lloc. I ara sí, veiem la ferralla col·locada a la part més baixa de l'estructura. Això vol dir que queda poc per formigonar aquesta part més inferior. I bé, a veure si per aquí també ens posem les piles i acabem de fer aquests accessos tal com toca. Això ja està fet fins on ha de ser-hi. Han de fer, suposo que la baixadeta cap al pàrquing per aquest tram. I també aquest diamant que han formigonat fa cosa de 2 dies, 2-3 dies, que el van formigonar. Doncs aquí ho tenim. Anem cap al lateral. Quina llàstima d'escales. Si teniu a casa alguna d'aquelles coses que compràveu dient ho utilitzarem per diferents mogudes, doncs bé, aquí tenim unes escales que també es van comprar en el seu moment per utilitzar-les com a escales d'emergència. I bé, encara hi són. Si teniu alguna emergència, podeu venir a aquestes escales. I bé, traiem el cap per aquí, mireu quina sorpresa. Jo pensava que encara quedaven trams per col·locar els panells d'encofrat. I no, ja està col·locat. Ja ho tenim col·locat tot, fins al tram que ja teníem formigonat. Veiem aquí. Espectacular, com ja ho han encaixat, com tenim els encofradors treballant en aquesta part de l'estructura. A poc ho tindrem enllestit i que ara veurem
poc a poc, a mesura que anem avançant, com tenim aquesta part i com haurà d'anar procedint. De fet, tenim un degradat preciós cap a la realització de l'encofrat formigonat, encofrat, enferrallat i formigonat d'aquest pàrquing. I aquí tenim els panells, també podem veure l'estructura. Comencem ja amb el passeig, veiem l'estructura interior de l'estadi, com tenim també alguns panells lluminosos col·locats i com cada cop queda menys temps per poder treure aquest mur i poder fer el vídeo tranquil·lament. A veure si abans d'any nou ja tenim enllestida tota aquesta zona, que jo juraria que és molt factible, més fins i tot factible tenir-ho això ja pràcticament a mitjans de novembre. Jo crec que a mitjans de novembre això haurà donat un gir considerable. No sé què opineu vosaltres, m'ho podeu deixar als comentaris, tal com sempre us dic. I anem veient, aquest pas del temps dels panells d'encofrat, com cada cop està més finalitzat, no? És el degradat fins a que estigui tot completat. Ara anirem passant. Saltem la porta i continuem amb l'estructura. I bé, ara sí, ja hem saltat la porta. I mireu com tenim aquest tram. La veritat és que fa goig ja veure-ho així. Ja tocava, ja tenim ganes que estigui totes les obres acabades. Tant els culers que volem tornar a l'estadi, com els veïns també, que tenim ganes de poder obrir la finestra i parar de sentir tot aquest soroll. Però bé, ho agrairem quan tot estigui enllestit. La veritat és que serà espectacular. Ara ens hi fixarem en alguns punts de l'estructura, perquè ja us dic, jo des d'aquí no veig pràcticament res. Però sé que vosaltres sí, sé que ara mateix heu d'estar veient els obrers col·locant la ferralla, bé, també se sent, col·locant tot a puesto. I ara a veure si podem treure el cap per la cantonada, a veure com continua avançant i fins on tenim aixecat i quins pilars tenim encara pendents. I de fet, no em cal ni estar pujat sobre la valla per poder ensenyar-vos què us comentava. Diria que és l'únic punt on les escales ja pugen fins la tercera graderia. Aquí ho veieu, no pugen fins la part de més amunt, però sí que ho tenim pujat fins a aquest punt. I també a les parts del lateral, quan comentem els pilars, és aquest d'aquí. Mireu com està totalment enllestit, queda la punta superior i els altres pilars ja heu anat veient també com hi són, però amb tots aquests panells col·locats, la veritat és que fa molt i molt de goig i tot el superior, tota la part superior ja la tenim formigonada. Si us hi fixeu, tot això ho tenim formigonat i fins i tot fins al córner, ja probablement donant la volta tal com hem vist de l'altra banda, totes les cantonades llises ens indiquen que ja tenim gran part enllestida. Dels trams de diferents nivells, veiem com estan col·locant la ferralla, aquesta part exterior, però també veiem les diferències que hi ha entre les diferents seccions. També em resulta estrany que no sigui tot d'una tirada, però segur que té les seves bones raons. Bé, si ho sabeu, als comentaris, sisplau, avui estic demanant més que el govern, pràcticament, però bé, tot sigui perquè aprenguem
tots junts i compartim la sabidoria sobre aquest espectacular projecte. Fent una mica el delinqüent, a veure si ens fan fora. També per poder gravar les imatges des d'aquesta cantonada. Mira, justament aquí va ser on van gravar el gag de Buenafuente. I mireu quina passada, No us feu la idea de la impressió ja. Què fa això? Està aquí avall, encara que quedi molta feina per fer. Vinga, va, que ja ho tenim a tocar. I bé, fins aquí el vídeo Camp Nowers. Moltes gràcies per ser-hi una setmana més. La veritat és que el vídeo l'hem passat molt bé, ha sigut molt divertit. Igual a algun punt m'he passat una mica més o menys. Però bé, moltes gràcies per arribar fins a aquest punt, com sempre. Compreu-vos roba maca, que venen uns mesos espectaculars. A veure quan podem tornar al nostre estadi, al nostre estimat temple, però de ben segur que us seguirem des d'aquí, des dels directes, des de la compte d'Instagram, des de qualsevol de les plataformes. Aniré combinant, però ja sabeu que quan faig algun vídeo més llarg és perquè m'encanta compartir-ho amb vosaltres. Moltes gràcies per ser-hi, fins la setmana que ve. I si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowers.